L'actual bisbe auxiliar de Barcelona, Sergi Gordo, serà el nou bisbe de Tortosa a partir del proper mes de setembre. El bisbat ha fet oficial el nomenament del papa Francesc i el proper 9 de setembre a la catedral de Tortosa, Sergi Gordo prendrà possessió com a nou bisbe titular de la diòcesi de Tortosa. He estat en contacte amb el bisbe Sergi, bisbe electe de Tortosa. Està content, per no dir contentíssim, com a tortosins, contentíssims. Bueno, ara estarem en contacte per a preparar totes les grans qüestions. De moment, transmet-li el goig. Mossèn Sergi Gordo va ser nomenat bisbe auxiliar de Barcelona el juny del 2019. Des de l'abril de 2021 és secretari i portaveu de la Conferència Episcopal a Tarragona. Va ser ordenat sacerdot l'any 1992 i amb 56 anys ha desenvolupat tot el ministeri sacerdotal a Barcelona. El nou bisbe, Sergi Gordo, ja ha adreçat una carta als feligresos on ha expressat la seva satisfacció pel nomenament i ha explicat també la seva voluntat d'integrar-se a la realitat del bisbat de Tortosa, de conèixer tota la diòcesi i treballar per la vida espiritual dels fidels. El bisbe de Tortosa té una presència que alguns a vegades no entén, a cavall entre província de Tarragona i província de Castelló. La pregunta no és d'on venim. Vostè, què ve? De Benicarló, vostè de Farà? M'estimo aquesta terra, treballo, faig tot el possible, perfecte. La situació nostra ha sigut aquesta. En realitat, a fons, és que no hi ha diferència entre que un bisbe hagués vingut de Barcelona, el Martí de Sistac, o de València, Benavent, Marca Maria Carles, o, al final, la inserció tortosina és aquesta. I el tortosinisme eclesial, en altres no m'hi poso, eclesial vol dir estimar i treballar per totes les parròquies, des del Caleig Verde al Cossebre, per baix, per baix, per baix, fins a l'Hospitalet de l'Infant i amunt tota la Ribera Priorat i les terres dels Ports de Morella i tot. I estimamos a tots, a tots, a tots. Mossèn Sergi Gordo ocuparà el bisbat a partir del proper mes de setembre i acabarà així la seu vacant de la diòcesi des que l'anterior bisbe, Enrique Benavent, va ser nomenat arquebisbe de València. Durant els últims mesos, la titularitat de la diòcesi ha recaigut en l'administrador diocesà José Luis Arín.